El gran repte, però, és com podem tenir més empreses a la nostra ciutat, i això és el que ens preocupa al nostre grup municipal, i sobretot com atraure aquestes inversions, pensant també en les promeses que va fer el govern de la ciutat fa 10 anys, quan prometia que vindrien inversions industrials a la nostra ciutat, i han passat 10 anys i l'únic que ha vingut a Igualada han estat 3 supermercats, un Burger King i un Massimo Dutti. No hi ha hagut cap nova implementació industrial a Igualada en els 10 anys que governen. No han tingut èxit, o millor dit, han fracassat en el seu objectiu. Cal treballar pensant en aquest mitjà llarg termini, sobretot pensant en la gent que no té feina i pensant també en tots els joves que han de marxar de la nostra ciutat per buscar feina i que volem que tinguin un futur aquí, perquè si els joves no tenen un futur aquí, la nostra ciutat no té futur. Volem que la gent jove pugui viure i treballar aquí. I això vol dir no conformar-se en veure passar les mercaderies per l'autovia o pel futur tren que nosaltres volem per la Conca d'Òdena, sinó que vol dir que aquestes mercaderies tinguin origen i destí a la Conca d'Òdena i que, per tant, es lideri aquesta planificació industrial necessària al nostre territori per competir a la mateixa alçada dels territoris que són competència en aquests moments nostres per atraure inversions, com és l'àrea metropolitana de Barcelona, Lleida i també a Aragó, que estan atraient aquelles inversions que aquí deixem passar i que aquí els diem que no. Cal ambició per planificar aquest territori i l'atracció d'indústria, perquè si no hi ha territoris sempre disposats a traure allò que no volem. I el no a tot ens condemna com a territori.